Hola, em dic Caral i us presentaré el treball del coala. Presentació. El coala viu a Austràlia, a Oceania. Parts del cos. El coala pot mesurar uns 76 centímetres. Són de 12 quilos i les femelles 8 quilos. El cos és rabassut. Aquest és cobert d'un pelatge espès. El cap és gran i rodó i té les orelles peludes i grans. El seu cap és gran i rodó. I les orelles arrodonides. Té un bon olfacte i bona oïda. Són petits, veuen molt poc, per això són animals nocturns, amb peus grans i té 5 dits. Protecció del cos. Els depredadors dels coales són els dingos, les òlibes, les àguiles, els voltors i les serps pitó. Els coales intenten protegir-se enfilant-se a les branques dels arbres i els incendis també són perillosos. Respiració. El coala és un mamífer i és per això que la seva respiració és pulmonar. Tipus de sang. El coala té la sang calenta com la majoria de mamífers. Alimentació. Els coales s'alimenten de fulles d'uns arbres que es diuen eucaliptus. Són molt exigents a l'hora d'escollir les fulles. Les ensumen per saber si són verinoses. I després les masteguen fins a convertir-les en una pasta. I se les empassen. L'eucaliptus els aporta molta aigua i és per això que no necessiten beure aigua. Reproducció. S'aparellen quan tenen uns 2 anys. L'embaràs dura 35 dies. Les femelles tenen una bossa o marsupi a l'abdomen on les cries es passen uns mesos fins que poden valer-se per elles mateixes. La cria de coala mesura uns 2 centímetres, pesa menys d'1 gram. És cega, no té oïda i no té pèl. Per això es fica dins del marsupi, on passa uns 6 mesos mamant i creixent. Desplaçament. Els coales passen la major part del temps als eucaliptus. Són uns grans grimpadors, amb mans, peus i grapes adaptades a la necessitat d'agafar-se i balancejar-se en les branques. Pugen i baixen dels arbres, sempre amb el cap cap a dalt. Medi on viuen. El coala viu als boscos d'Austràlia, a Oceania. Viuen a boscos on plou molt perquè els eucaliptus necessiten força aigua. Com cada vegada n'hi ha menys boscos, els coales van desapareixent i sovint moren atropellats a la carretera. Curiositats. El coala aprofita la caca de la mare per alimentar-se. No suen. I fins aquí és la meva presentació. Espero que us hagi agradat.